Sota els pals, preparat per rebre les indicacions, ja l'àrbit ho marca, aquest no fa un xut directe, però marca després d'enredar el Mas Oliver amb aquest canvi dret-esquerra. Amb Joan Pujalte, atenció, intenta aixecar la pilota, ha reclamat falta ara, un cop de colze a la cara, atenció que van pel mig, i amb un contraatac rapidíssim el Taradell acaba de marcar el segon gol. Una jugada que molt bé, Mas Oliver amb el guà esquerre quan la pilota es colava per l'escaire. Un xut, bona atenció, tercer gol del Taradell. Tercer gol del Taradell, el Mas ho ha emprenyat amb la defensa perquè ha tornat a rematar pràcticament sol a l'Inter. Doncs recupera, com bé dius, la pilota al Sant Just després d'aquesta pressió. Atenció, gira, però torna a aturar un altre cop. Gol, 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 gol. Ara sí, ara sí, ara sí. Ha tingut que xutar. Com diem, directe. Atenció, perquè, bé, encara que queden 8 segons, com a mínim el Sant Just mereixeria aquesta jugada que acabés en gol. És Pol Marcial que la porta, dispara i gol, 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 gol. Molt bé, Pol, molt bé, Pol. Gol, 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 gol del Pol Macià. Que juega ya con Íñigo Varela y este sobre Bruno Saavedra. Atención al chute exterior. Le han dejado espacio a Bruno Saavedra. Su marca le ha dejado un espacio para que pudiera empalar el chute de partido. Íñigo se va a de Martí Ferrer. Se planta en el fondo de pista, intentaba rematar, pero ha robado la bola equipo catalán, sale a la contra, es un 2 contra 1. Marco Vez con el Martí Ferrer. Gol, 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 gol. Congrés a través de Biel Perpiñá. Marca Obed, busca la pared con Iñaki Cabezas. No han conseguido ligar por poco esa jugada. Ambos jugadores. Biel ahora. ¡Gol, gol, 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 gol! Biel arrastra de pala, buscando algún desvío. Precisamente la toca Iñaki Cabezas ligeramente lo suficiente. Iñaki sobre Jordi Arbós. No se la esperaba el número 7. Atención al pase interior a Íñigo. Gol, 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 gol. El error en el pase de Congrés. En media pista cuesta el gol. En una contra perfectamente ejecutada por el equipo.
Ojo, trabó bien, la bola está en el aire, se la va a llevar, bien, ojo, la lleva Xavi Pérez, ¡gol! ¡Gol! Costó, pero llegó, gol del Club de Hockey Lloret Vila Esportiva. Ahora la tiene dejadita para Laguna, la lleva el 18, Laguna que quiere arrancar, quiere cruzar a pista enemiga, juega con Paul, la tiene Paul, ya se está desmarcando, va a entrar por dentro Pastor, la dejó y ahora sí que lástima, entró y gol. ¡Y gol! Ahora sí que entró. Local. Probó de lejos para cambiar la posición. La posesión la tiene ahora Luis. Probó Iker y gol. Gol del Vendrell que se mete en el partido. Probó de lejos, lo venía parando todo, levantar, dice que no pasó nada el árbitro, se cayó, parecía que lo habían tocado, la lleva ahora el capitán, la lleva Luis, la quieren jugar por dentro, la roban y ahora sí, 2 por 1, la tiene el Capi, se la juega, levantó, pica el gol. ¡Gol! Lo hizo Ramos, tenía que hacer un gol, se estaba saliendo hoy el jugador número 20. Quieren que se desarmen, la tiene Pastor, ahora la tiene Xavi, ¡ojo! ¡Gol! ¡Y gol! Lo hizo el capitán. Al final, tanto toquecito. Combina José Luis, cap a la frontal de l'àrea amb Eloi Mates. Eloi buscant el xut des del darrere. Gol del Club Petit Tordera. Acaba d'arribar el primer gol d'aquesta acció d'atac. La pot mirar de recuperar el Tordera, atenció que se l'emporta el Tordera cap a porteria contrària. És Bernat Romero que frena l'atac, Eloi Mates que pot buscar el xut. Gol del Club Petit Tordera. Gol d'Eloi Mates amb un xut des de la frontal. Una marxa més i està mirant de tornar entrant al partit en el qual, en quant al marcador de gol, acaba d'arribar el gol de l'Espanyol, el que dèiem, Villa des del punt de la falta directa, comença a moure davant seu Arnau Angles, encara Pol Villa i gol. Acaba d'arribar el gol de Pol Villa, acaba d'empatar. Para que ha tocado 1-16. Presión, ahora posesión para el Sub Massanet. El Vic haciendo un marcaje individual. Se agafa, coge la bola de batería. Y gol. Gol, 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 gol. Gol, gol, gol. Gol del Sub Massanet.
ocasió de pilota aturada. Comença a comptar l'àrbitre, envia el que comença a plantar els ganxos, ganxo amunt, aixeca i pica i gol. Gol del Manlleu, el Manlleu que s'avança al marcador 0-1, al minut 16-20. I pilota per Muntaner, Muntaner cap a Figueres, Figueres que segueix amb la pilota, Guillem Figueres busca el xut, amenaça el xut, no xutat. I pilota per Muntaner, Muntaner que se la casca ell sol. Gol del Sant Feliu. Gol de Joan Muntaner després d'aquesta gran jugada individual que jo no li donava molt futur perquè Joan Muntaner ha pogut cedir plata. Ara es prepara Sebas, xuta de Sebas i gol. Gol del Manlleu. El Manlleu que es torna a avançar al marcador 1-2. Ara han necessitat més d'una... directa. Ara ho pot fer, perquè com que van per davant del marcador pots prendre aquesta llibertat. Amenaça el xut Sebas, fa un ganxo, dos ganxos i gol. El tercer gol aquí del Manlleu, que l'executa Sebas, ha amagat el xut. La falta directa ha amenaçat el xut. La evita Felipe. Joan Ramon que es queixava d'aquesta acció de Felipe. L'acció que Joan Ramon es queixava aconsegueix el contraatac, el Palafrugell, pilota morta des de dintre l'àrea. Figa que busca fins l'interior. Ojo ara amb aquests peus de Iago que podrien haver acabat malament. Joan Ramon amb pilota, es troba i gol! 2-1, molt ben fet, Joan Ramon entra fins dintre. Rio que la dona a Pujol, Figa en pilota, Castro a Osorio, Castro a Figa, a Gerard que la baixa, ojo ara amb l'aixecada de picada. Als peus de Miquel i ha acabat a dintre. Miquel que inicia el xut des de dalt, buscava la raseta per mà de l'estic. Miquel que celebra el gol. Ojo ara amb aquesta jugada, Teri que busca el xut, Joan Ramon que se l'ha trobat davant de porteria. El xut, gol! Gol que posa